In Syria, we lived in a town called al-Raqqa. It was a very beautiful town with many beautiful gardens and buildings. Our life was good in Syria until the soldiers came and started fighting. We stayed for 10 days and there were bombs everywhere. My parents understood that we had to leave or we would die. Now, La a diversos camps de refugiats, perquè allà no hi ha un camp de refugiats com a tal, com a Jordània, que per exemple tenim el desatri, que hi ha moltíssima gent, allà hi ha diferents assentaments informals, perquè com el Líban no forma part de la Convenció de Ginebra que regula l'Estatut del Refugiat, tots aquests camps no estan perfectament regulats, que diguem, n'hi ha uns 510 i alguns acullen 100 persones, ai, ah, mils de persones i altres és que potser acullen tres famílies, que vol dir 20 persones, això. I jo vaig anar allà perquè ah, volia fer un estudi, bueno, estic fent un estudi sobre l'accés a la justícia d'aquestes persones que viuen als camps de refugiats del Líban, tenint en compte que no formen part d'aquesta convenció. Vull saber quines són les traves que diguem i els elements que, que fan que aquest accés no sigui del tot bo. I també vaig anar a ajudar a l'equip d'aigua i sanejament, o sigui, vaig poder formar part de les distribucions d'aigües, a sessions d'higiene, vaig poder parlar amb molta gent d'allà. És molt important tenir en compte que allà hi ha una persona, que és el Shawish, que és el que organitza el camp, és com el jefe del camp. I depenent de si aquest xau és bo o dolent, queda una mica malament dir això, però el camp va millor o pitjor. Perquè aquest és com el que connecta els refugiats amb les ofertes de treball, el, les, les parcel·les de terra que poden comprar... I el tema és, si aquest és ben organitzat, doncs hi havia camps que inclús tenien una barrera per protegir-se d'atacs, eh, també tenien escoles, centres sanitaris, perruqueries, botigues, i n'hi havia d'altres que eren quatre tendes, eh, estaven mal organitzats, quasi no tenien ni aigua, mm, molt bàsic. O sigui, depèn molt les condicions del camp d'aquesta persona de responsable. I realment, el, si aquestes persones fossin legals, el Líban té les institucions i els mecanismes perquè puguin accedir a la justícia. El tema és que, com que no, no són legals perquè la majoria no poden pagar les quotes de les que he parlat, mmm, tota aquesta gent, pues, si té un problema, que al camp n'hi ha molts, perquè jo, una de les meves preguntes del qüestionari era quins són els problemes principals del camp, i la gent et parla de problemes greus, et parla des de robatoris a, a segrestos, a violacions, vull dir, són problemes greus que haurien de tenir un lloc on anar-los a denunciar, però no, no poden perquè no són, no són legals al país. Una de les preguntes que jo feia és quin, en, quins problemes tens al camp i et puc dir que vaig entrevistar a unes 400 persones i cinc mares em van parlar de, de que havien entrat a la tenda i s'havien trobat a un noi senyor del camp abusant dels seus fills. Vull dir, que passen aquestes coses, sí. També parlant amb treballadors d'allà, em diuen, em passen, però és un tema que no explica. O sigui, que cinc te l'hagin explicat ja és moltíssim, perquè és un, és un atac a la teva vida, això, en, en, una, en comunitats com aquestes. I clar, explicar que la teva filla o que tu t'han violat és com no et casaran o, o el marit t'es casarà amb un altre, és, és un problema. Volíem parlar d'això també una mica, no en comparació, per reflexionar sobre què estan fent aquests països fronterers amb el Líban i què estem fent nosaltres, una mica. Jo he parlat de les traves, per exemple, que està posant el govern del Líban, a lo millor. Però també m'agradaria que li quedés clar que el Líban, el que he repetit molts cops, sent un país de 4 milions d'habitants, està lluitant per ajudar aquesta gent. Les ONGs, amb gent local, el 99% del personal és local, estan lluitant per ajudar tota aquesta gent. Així que, per moltes traves que hi hagi, ells estan fent la feina ben feta, molt ben feta, a més. I que estaria bé que nosaltres n'aprenguéssim una mica i intentéssim tirar el problema que ara mateix té Europa endavant perquè és de tots.